Ja saps que m'agrada molt documentar la meva vida, ja sigui fent fotos, fent vídeos, portant un journal. I durant els últims 30 dies he estat escrivint un diari. L'exercici ha consistit bàsicament en explicar què he fet en el meu dia a dia. Molt similar a la idea adolescent d'un diari que pots estar tenint ara mateix a la ment, de estimat diari, avui m'ha passat aquesta cosa i he acabat fent aquella altra cosa. Era literalment això, explicar com anava el meu dia. Amb aquest diari jo no pretenia ni reflexionar sobre les meves emocions, ni fer un exercici de gratitud, ni organitzar-me. Per totes aquestes coses jo faig servir com el sistema de journaling, que al final és que són paraules molt similars, però no era portar un diari. Per mi el journal és una cosa que faig amb una llibreta per separat. Aquí l'objectiu era només documentar el que faig, perquè a mi em fa molta il·lusió que d'aquí 5, 10 i 15 anys tingui una manera de com obrir una petita finestra i veure com era la vida de l'Albert de 26 anys. Llavors, cada vespre, més o menys abans d'anar a dormir, he estat 2 minuts explicant quins eren els highlights del dia. Potser si un dia estava especialment inspirat m'enrotllava una mica més i dedicava 5 minuts, i potser si algun cop el dia anterior m'havia oblidat, feia una mica de trampa i en un mateix dia feia l'entrada com del dia anterior i del mateix dia. Però bueno, al final és el meu diari i jo em faig les meves pròpies trampes. A més, també cada dia intentava posar una foto d'aquell dia. I tot això ho he fet amb una aplicació que es diu Day One. Aquesta aplicació m'agrada molt perquè serveix específicament per això. A mi m'agraden molt les coses que tenen com només un ús i aquell ús el fan molt bé. I l'aplicació Day One està super ben dissenyada per portar un diari. Quan obres l'aplicació, el primer que veus és per posar la contrasenya, per així tens una capa més, no?, per protegir les teves vivències, però després allà ja trobes un calendari. I aquest calendari, doncs, cada dia hi pots fer una entrada. Aquesta entrada, doncs, no té cap complicació. Pots posar-li un títol, si vols, al teu dia, i després, doncs, pots seguir escrivint el que tu vulguis i al final posar-li una foto o dos i posar-li també un vídeo i al final crear com una petita memòria de cada dia. Ja veus que l'aplicació no té cap secret, el que a mi m'agrada és que és una aplicació que està a l'ordinador, llavors amb l'ordinador puc escriure tan ràpid que són, això, 2 minuts que perdo cada dia en documentar què ha passat. Jo personalment tinc el plan Premium, que crec que són $35 l'any, i així puc accedir al meu diari des de tots els meus dispositius. Si no, tens només el Day One en el teu ordinador o només en el teu iPhone. D'aquesta manera jo puc accedir, estigui on estigui, i fer una entrada un dia si només tinc l'iPhone o si només tinc l'iPad, sempre el tinc disponible, i a més, això fa que estigui guardat al núvol, i així sí, clar, si tu només tinguessis Day One al teu iPhone i un dia perds l'iPhone al fons del mar, doncs has perdut el teu diari. D'aquesta manera sempre està accessible, està al núvol, està encriptat, tot és molt segur i així no perds els teus records, que és precisament el propòsit de tenir aquest diari. Aquest pla Premium crec que també et permet altres coses com canviar alguns colors i posar moltes fotos i tenir com diferents diaris, però bueno, jo no ho faig servir, jo tinc principalment perquè hi pugui accedir des de diferents dispositius. Ara parlarem del que he trobat més i menys positiu d'aquesta experiència, però trobo molt curiós que Apple ha presentat una aplicació que ens arribarà a tots els nostres iPhones amb el nou sistema operatiu ara al setembre, i és una aplicació per fer literalment això. Es dirà Journal i bàsicament tu podràs cada dia explicar una mica les teves vivències i a més traquejar el teu estat d'ànim. Com que l'iPhone també ho sap bastantes coses a tu, doncs et dirà: oye, he vist que avui has anat d'excursió a la Mola, aquí tens un petit resum amb les fotos d'avui, vols posar com t'has sentit o vols explicar una mica? És molt similar a això. Llavors, bueno, no l'he provat, no sé si m'agrada o no, no sé com va, però bueno, potser el setembre o l'octubre fem un altre vídeo valorant més el fer journal o portar un diari amb l'aplicació d'Apple. Però seguim amb el vídeo. El primer punt positiu, jo encara no l'he experimentat, llavors ara com que et vendré la meva esperança, i és que a mi m'agradaria que d'aquí uns anys, no, com et deia, tingui una petita finestra on poder veure la vida de l'Albert de 26 anys visquent a Barcelona i pugui recordar com em sentia, quines coses feia, pugui veure algunes fotos. A mi això em faria moltíssima il·lusió. Si recordes, fa uns mesos ja vam fer un vídeo on jo també parlava de documentar la meva vida, i tot allò va començar perquè vaig trobar una carta que a l'escola ens van fer escriure, no?, en el nostre Albert del futur. Jo crec que en aquell moment tenia uns 16 anys. Quan jo vaig llegir aquella carta, han passat 10 anys, literalment, va ser bastant increïble veure'l. Hòstia, això és el que em preocupava, això és el que m'agradava, això és la manera com pensava i com raonava. Em va fer molta il·lusió veure allò i també molta vergonya a la vegada. Però bueno, m'agradaria que seguís passant. I de fet, jo els últims mesos o potser ja anys he estat escrivint aquestes llibretes d'aquí. Aquestes llibretes, per això, no són ben bé un diari. Jo aquí no he estat escrivint, doncs, avui he anat al gimnàs i després he anat a sopar amb un amic i m'ho he passat molt bé. Sinó que aquí feia un exercici més de reflexió de les meves emocions, de coses que em passaven i com em sentia, no? Aquí potser explicava més de, mira, a la feina m'ha passat això i m'he sentit d'aquesta manera i crec que això vol dir que tinc certa inseguretat o que m'enfaden aquestes coses o que això era més una reflexió sobre les meves emocions que en un diari. Llavors, el diari que estem parlant avui és totalment diferent, és un diari adolescent.
Això és un sistema de journal que podem parlar-ne en un altre vídeo. Però en resum, quan algun dia he fullejat alguna d'aquestes llibretes ja m'ha fet il·lusió, llavors crec que aquest primer benefici arribarà. El segon punt positiu és lo fàcil que és fer journal amb aquesta aplicació. Parlava ara de les llibretes i a mi m'agrada molt la manera d'escriure a mà aquí perquè per fer una certa reflexió de coses va bé escriure a poc i anar rumiant-ho. Quan tu vols fer un diari i només vols dir que avui has fet A, B i C, escriure-ho ràpid, poder vomitar, és el millor, si no, no ets constant. I l'aplicació, almenys aquests 30 dies, he fallat molts pocs dies, si no, és tan fàcil que també en un dia fas la trampa i també expliques el dia anterior. Però m'ha agradat molt, llavors, si algun cop has volgut fer un diari i no ho has fet perquè et feia mandra, prova aquesta aplicació. El tercer punt positiu, jo personalment no l'he experimentat gaire, però és un dels motius pel que molta gent fa un diari o un journal, i és la gratitud. Se suposa que quan tu portes un diari reflexiones d'aquestes coses, no? Valores més el que tens a la teva vida i les coses que et passen. De fet, crec que l'aplicació aquesta d'Apple que et deia abans justament promociona una mica això. Jo personalment no em va gaire aquestes coses, o almenys no ho experimento així, però sí que és veritat que algun dia que feia alguna molt xulo i després he pogut reescriure el diari és com, hòstia, que guai, que avui ha passat això. Llavors potser això és una mica un símil de la gratitud. I un últim punt positiu, una mica un extra que he posat aquí, és que he vist que recordo millor el que he fet gràcies a això. I per exemple, quan els meus companys de feina em pregunten què he fet un cap de setmana, com que ho recordo millor i com que explico millor el meu cap de setmana, no? Podríem preguntar què he fet i diria pues no massa, vaig anar a sopar fora un dia, o explicar-ho com, mira, vaig anar a sopar i vaig anar a una hamburgueseria nova i em vaig provar un postre que estava molt bo i després tal, i com que només el fet d'haver-ho documentat ja m'ajuda a tenir-ho més fresc i com que venc millor la meva vida. No sé si serveix d'alguna cosa això, però que et juro que ho he experimentat. Volia parlar de punts negatius, però sincerament amb aquesta experiència no hi ha hagut coses negatives. Sé que et diria que menys positiu és una mica la constància, no? Que d'aquí a 10 anys serà molt divertit veure què estic fent ara, però ara vol dir que cada dia ho he de documentar. I jo potser soc una mica massa estricte amb lo de cada dia, però si fallava un dia, ja et dic que llavors un dia recuperava 2. A vegades fa mandra, però imagino que per fer-ho sostenible en el llarg termini, no, doncs tampoc cal fer-ho cada dia, només que cada setmana escriguis 2 o 3 dies ja és prou representatiu sobre la teva vida. I un altre segon punt, però és que tampoc és negatiu això, és que només porto 30 dies. I ara encara estic com amb la motivació inicial de oh, que bé, vaig a fer-ho i mira, prendré una foto i tal. Imagino que quan portes temps ja no et fan les mateixes il·lusions, no cada dia tens una foto per posar. I fins ara també aquests últims 30 dies la meva vida ha estat bé, vol dir, ha sigut entretinguda, estic bé. No sé si tens una vida molt monòtona, potser et canses de cada dia explicar el mateix, o si estàs en un moment de la teva vida que no estàs molt content amb la vida i molt engrescat, doncs potser explicar moments de patiments o moments menys bons no sé si et van molt bé. A mi, per exemple, sí que em va bé fer-ho en aquestes llibretes, però no sé si ho explicaria en un diari. En fi, això ja és una cosa molt personal, potser, que cadascú ha de tenir la seva relació amb el seu diari. Tenia apuntada ara una última secció que es diu ho recomanaria, i bueno, crec que ja t'he donat molta informació perquè tu prenguis una decisió o no. Jo el que et diria és que si t'interessa el tema documentar la teva vida, o el tema de la gratitud, per exemple, és un bon exercici per fer. També està molt de moda últimament a Instagram fer aquests posts que la gent fa, no, de resum de la setmana o resum del mes, i literalment doncs posen fotos que tenien al carret d'aquells dies i és que serveix la mateixa funció, estàs documentant la teva vida amb el que has fet, llavors, no sé, no cal que vagis servir l'aplicació que jo t'he dit, ho pots provar al teu Instagram també, fes-ho servir una mica com un diari, una altra idea que et regalo. Si a tu t'interessa més el tema salut mental o reflexionar o organitzar-te, jo aquí m'agrada més ja fer servir el mètode aquest de journal, bullet journaling, etc, que d'això crec que en parlaré un altre vídeo. Llavors ho pots deixar als comentaris si vols que faci un vídeo d'aquests. Bueno, jo crec que faré igualment el vídeo perquè em fa il·lusió fer-lo, llavors ja el tinc a la llista. Però bueno, que s'accepten sempre comentaris, sempre ajuden molt i pots compartir idees i punts de vista. Pots també deixar un like, que sempre ajuda que el canal creixi i que arribin a més persones aquestes idees. Et pots subscriure, que hi ha molts vídeos interessants. I imagino que ens veurem, doncs, la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!